És una poeta que l'obra no és molt gran, i una part important de l'obra la veu publicar al Mall. Tu que li vas fer d'editor, què en diries? Et vas sorprendre quan la vas conèixer? Pràcticament aquells poemes els vas conèixer un per un quan s'anaven gestant. Perquè va entrencar peres amb el seu pare, per dir-ho d'alguna manera. Es va esquerdar la figura de la imatge del pare, que per ell era. El seu pare era un home que era estudiant d'arquitectura, un home culte i civilitzat, que per culpa de la guerra va tornar al mas. I va cuidar els camps i el mas dels pares, i d'aquí ve això de la classe baixa i no sé què, i tot. Va tornar allà, però el pare aquest, quan ja semblava que se'n sortia, es va casar molt gran, i va tenir la primera filla, i amb aquesta és el nebot, el fot fora de la masia, perquè volia fer allà una granja de porcs. I llavors, amb els seus 39 o 40 anys, no me'n recordo bé, es troba que es queda sense feina. I han d'anar a llogar un pis a l'entrada de Barbens i anar a treballar a sou o jornal amb els propietaris més importants de Ibars d'Urgell, i té una situació molt tremabunda. Però que aquest home, la seva obsessió és que la filla estudiï i que no hagi de passar les penúries d'ell. És clar, arriba aquí i un dia baixa a les 5, a les 7 del matí o a les 8 del matí. Nosaltres havíem anat a una reunió de cristianisme, de comunitats de base ecumènica, i jo vam tornar a les dues, jo anava a moto i em vaig quedar a dormir allà, i jo vaig obrir la porta. I aquell home es va quedar lívid. I d'allà se'm va anar a Cornellà a veure els meus pares, que no sé com collons ho va saber, com hi anava. I que ja l'havia prenyada i que ens havíem de casar. I així va anar. I així va ser. Ens vam casar, sí. I els teus pares què van dir? Els pares no s'hi van ficar. A mi el que m'empipa, i em va empipar molt, va ser l'oncle Manel. Perquè jo en aquells moments era teu. I li deia, doncs això que vostè fa avui, un dia ho haurà de desfer. I així va anar, perquè ens vam casar per força i va ser una cosa bastant... Però el problema, que estic parlant de la Maria de Mercè, no era tant el fet del merder aquest, sinó el trencament amb el pare. Va ser brutal. I aquest desglàs que tu parles encara és el tema del pare. El Tadi, aquest famós poema. Que no va tornar a tenir relació amb ell. Sí, a veure si no. Allà no hi havia un enfrontament. Era un enfrontament íntim. És que vull dir, això és un tema, vull dir, que durant tota aquesta etapa, llavors què passa? Que aquí ja s'hauria de parlar de coses que no tinc ganes, però en el moment en què surt el Mall, etc., ella feia les traduccions que eren les grecs lírics arcaics, que era el Joan Ferreter havia fet la traducció al castellà de la lírica arcaica i en català no existia. I això ho fèiem a classe. I per tant, això és el que després es troba en el llibre de Cau de Llunes. I aquest llibre de Cau de Llunes és un llibre que de fet vaig muntar jo. Vaig passar-lo a màquina, tots els poemes són d'ella, vull dir que no n'hi ha cap, però el fet de fer-lo i presentar-lo al premi, Suez Ponte no ho hauria fet, perquè estava en un entorn que no era propici. I aquesta és la història aquesta. Que llavors, a veure, jo el llibre El Cau de Llunes, encara que és un llibre Mall, encara que no sigui dintre la col·lecció del Mall, perquè a més hi ha una portada del Viladecans amb la letra, hi ha tots els elements, hi ha el Mall, hi ha la sextina del Brossa, que el Brossa va començar a fer sextina per culpa nostra, i és divertit quan ho rumies i ho repenses. I després també és divertit, clar, que el Mall és allò, el príncep del naufragi, diguéssim, deia el Mallarmé, però que aquesta paritat que hi havia, que la Gemma d'Armengol, que també havia de treballar el Kids i no ho va fer-ho,
era la parella del Xavier Bru, d'aquesta paritat inicial del grup aquell, ho portàvem la gestió, diguéssim, doncs després, llavors en vam publicar molt poques, vull dir que una cosa, només que després pel Mann sí que passarà, o passarà a la història com que ha donat a conèixer la Marçal i d'altres, no, però la Marçal té aquesta virtut de salvar-nos o redimir-nos. No és igual, no sé si això no, a mi sí, però... Així com a contemporani, també d'haver anat publicant tot la teva obra, és Oceànica, és una obra que sempre parlem que li queda petita a la literatura catalana, sobretot per això. I jo no ho he dit mai. Jo sí. Jo sí, jo també ho dic, eh? Aquí ho tinc escrit i tot, i que va ser un tsunami, eh? Sí, perquè té un greu problema de lectors, i després de lectors també una mica implicats, una mica cultes, diríem, no? Però tu com la valores, l'obra de la Marçal? Ara, aquests dies, fent articlets i mirant de fer les coses d'informació, he tornat a mirar perquè dic, potser ha caducat, com passa de vegades, amics estupendos o gent que t'havia semblat que eren molt lluents, 30 anys després, doncs dius, no s'aguanta. Tu com la vas veure? Mira, quan va sortir i com la observes ara? Jo aquest llibre, que ho veieu aquí, amb uns quants punts, jo el tinc bastant guixat i bastant anotat. Resulta que quan va sortir, els de l'Avui em van encarregar que fes la crítica. No, recordo. I jo me'l vaig, en aquell moment, me'l vaig haver de currar, i recordo que em va agradar molt, i jo vaig dir el que pensava i ho vaig deixar molt bé. Ara ho he tornat a agafar per culpa vostra, no? I bueno, escolta'm, això m'ho vull refrescar a veure què em sembla. I és curiós perquè a vegades hi ha unes conjuncions de fets en el temps. Fa 4 dies vaig anar amb una presentació d'uns textos de Baudelaire que ha fet el Pere Rovira per Proa, que és un llibre molt recomanable també. I una de les coses que em va cridar l'atenció que va comentar el Pere és que des d'un punt de vista tècnic, Baudelaire no fa cap innovació. És a dir, Baudelaire es posa a fer sonets, es posa a fer alexandrins i es posa a fer octosíl·labs d'una manera tècnicament doncs exactament igual com es feia 200 anys abans. Aleshores, t'agafes això i passa una mica el mateix, no? Doncs escolta-me, sextines, sonets amb variants, alexandrins, tal. Jo he vist, ara en aquesta lectura que he fet molt ràpida, crec que m'he vist dues fonts força ben determinades. Una és la poesia clàssica i una altra és la poesia popular. És a dir, la Marçal fa uns romanços que els pren doncs, directament del romancer, pren el model del romancer. Doncs clar, jo, mentre he tingut una mica a mirar-lo, doncs podria semblar que els poemes, diguéssim, de filiació clàssica podrien ser més abstractes, més filosòfics, i en canvi els més romançats doncs, podrien tenir més a veure doncs, amb la vida quotidiana, amb els records personals, amb allò que normalment tens a l'abast. No? I no ho he sabut veure. M'ha semblat que hi havia doncs, una barreja bastant, bastant curiosa. I aleshores, evidentment, doncs, em sembla que és una obra tremendament original. També m'he recordat d'allò que deia el Ferreter, que no sé on ho deia. Deia, si tu agafes una forma clàssica i la omples, és a dir, la dediques a dir uns fets o uns conflictes o unes coses que han passat en el teu temps, forçosament estaràs fent alguna cosa nova, perquè aquesta combinació no s'ha donat mai. Aleshores, jo el que realment ja em costa més de saber és l'abast, diguéssim, de la influència que pot haver tingut la poesia de la Maria Mercè. Parlo també des d'un punt de vista tècnic. És a dir, és evident que ha tingut molts seguidors i sobretot seguidores de la seva actitud davant de la literatura, però no sé si de la seva literatura des d'un punt de vista intrínsec. És a dir,
També hi hauria una cosa que potser algun dia no hauríem de parlar, i ja sé que és un tema espinós i que tots hi passem una mica de puntetes per sobre, doncs que és tota la qüestió relativa amb el feminisme, no? És a dir, fins a quin punt la seva militància, si es pot dir d'aquesta manera, feminista, doncs és una cosa que amplia la idea que podem tenir de la seva poesia o la redueix. No la redueix en si mateixa, la redueix en quant a que és estrictament la difusió. Jo recordo una vegada que estàvem en un d'aquestes trobades, estàvem a Alemanya, estàvem amb el Lluís Maria Tudó, no sé qui més hi havia, que la Maria Mercè ja era morta, i tenia el seu llibre, la novel·la traduïda, amb un editorial a Alemanya. René Vivien, s'acaba sí. De reeditar. I aleshores hi havia una editorial que tenia, no una faixa, estava en el llibre mateix, que deia Lesbic Literature. El problema era que anaves després a la llibreria i hi havia les lleixes de la literatura, doncs jo què sé, hi havia Proust, Joyce, els moderns, doncs jo què sé, hi havia el Foster Wallace, hi havia el Philip Roth, doncs, no sé, els catalans que hi havia traduïts en aquell moment, doncs el Cabré, no sé qui, Monzó. I aleshores hi havia un raconet de literatura lesbiana, que no sé tampoc massa bé què volia dir, i aleshores la Maria Mercè Vina havia anat per allà. És a dir, ja sé que és una discussió de fons i que segurament, doncs, si hi entrem, doncs, sempre és fàcil dir alguna cosa que no agradi a algú, però potser és un... Bueno, és una qüestió de tenir en compte, doncs, fins a quin punt aquestes coses, al marge de les bones intencions que es puguin tenir, doncs, poden arribar a actuar d'una manera restrictiva, o sigui, poden anar en contra de la visió que es té d'una escriptora, en aquest cas de la Maria Mercè. A propòsit d'això, jo recordo, doncs, una dita que s'ha fet molt cèlebre de la Virginia Woolf, que diu que cap ésser humà ha d'escriure literatura a partir del seu sexe o tenint en compte el seu sexe. Aleshores, doncs, clar, repassant-ho una mica tot, a la primera pàgina del pròleg que es fa ella mateixa, hi ha un paràgraf que diu «Què deu ser la poesia sinó el mirall que em fa retornar un i altre cop a aquest escenari?» I alhora l'intent també reiterat d'arrencar-me'n amb mots i confegir-me un espai propi, una cambra pròpia. No cal ser un expert wolfià per veure aquí una al·lusió claríssima, i que jo crec, doncs, que ella hauria participat d'aquesta visió. És que sempre que diem que quan s'apodera de tu o hi ha una ciutat o un col·lectiu que et reivindica, a la vegada, no sé, penso amb el poeta Cardona Torrandell, que el Guino Bart sempre deia que era el nou Picasso, i que sempre diem, bueno, Vilanova l'ha reivindicat, però a la vegada ha desaparegut de la resta del territori, però com a mínim és viu a Vilanova, saps? Que si no estaria totalment desaparegut. Aleshores, com tants altres escriptors, ja no diguem dels 70, que hi ha una part que encara són vius, sinó dels anteriors, ara parlem de gent que ens semblava molt virillant, i la majoria s'han desaparegut. En canvi, el Blai Bonet, doncs, es viu, però també perquè el col·lectiu gay el reivindica. El Jumpar no el reivindica ningú, perquè, o el Viladot no el reivindica ningú, no? O sigui que sempre hi ha aquesta trampa, no? És una arma de dos talls, és una arma de dos talls. El que passa que la Maria Mercè des del primer dia va tenir la sort, per dir d'alguna manera, que clar, treu Bruixa de Dol. Immediatament hi ha les Bruixes de Dol de l'Araceli Bru, que són les que li fan la sala de nines amb la Mercè Rodoreda, i això ho porten per tot arreu i en parlen l'ona expansiva de la seva poesia, sempre va més enllà, ella formar part del Pesant, no?
se'n va poble per poble, i tot arreu algú diu, tu qui ets, el que he fet el llibre aquest, i surt la divisa, no? Vull dir, clar, l'activisme té una cosa que ja, si tu et quedes a casa teva i no surts al carrer, sí. Difícilment, és a dir, això amb l'art es veu d'una manera tremabunda, tremabunda, perquè jo quan vaig plegar els llibres d'Almany vaig anar a treballar al Benac aquí a la Galeria Àmbit, i quan vaig veure com fan les transaccions amb els pintors vaig pensar, que mira que arribes a ser burro, eh? Perquè jo hauria pogut, diguéssim, fer diners amb les transaccions artístiques. Mai se'm va ocórrer. I llavors pensava que tot arreu hi havia més poetes que pintors. I ens equivoquem, a tots els pobles hi ha un pintor que pinta quadros a mida, diguéssim, per tots la seva clientela, i viu la mar de bé. Que cosa que sembla que no pugui ser, però em vaig dedicar a fer l'enciclopèdia de pintors de Catalunya i quedaries parat perquè tots et pagaven la separata perquè després feies l'enciclopèdia sumant separates. I és un negoci tremabunt que no es veu. I bueno, n'hi ha alguns de bons i d'altres que no ho són tant. I aquí és la diferència, i l'obra és la que es defensa sola i va pujant graus o no els va pujant. I vosaltres creieu clarament que l'obra de la Marçal, jo he tingut aquesta percepció obrint els poemes i tal, això que deies dels sonets, que em trobava els sonets i tal, que tampoc no em quadrava amb la imatge que havia tingut quan havia fet les crítiques als anys 80 dels seus llibres, que dic que ara fins i tot m'agrada més que en aquell moment, quan ella m'explicava què és el que intentava fer, no? Jo crec que no és una poesia gens fàcil, eh? No? I la gent parla d'ella per les coses fàcils que li arriben, perquè la canten molt, perquè hi ha entremig de... sempre hi ha una frase que enganxa, però les altres coses... Jo estic fart de veure gent que la canta canalla, a Sant Cugat, hi ha gent, molta gent que la canta, i veus que no en tenen ni idea del que diuen, eh? Vull dir, literàriament parlant, eh? Però s'hi posen i tiren mires, i això... Això és perquè hi ha una màgia verbal que les... s'encomana, si no, sí. Però hi ha una màgia, i jo crec també que hi ha una voluntat de construcció, perquè hi ha tots uns elements simbòlics. Jo desconec completament si s'ha fet algun estudi sobre la poesia de la Marçal, suposo que sí. Hi deuen haver. Cinc tesis doctorals. Doncs segurament no diré res original, però no sé, jo així, mirant tot allò, una mica corrents per venir aquí, doncs, home, hi ha tot el joc aquest o sigui, hi ha un joc de dualitats molt, molt clar, que és una manera de crear tensions poètiques, que a mi em sembla molt, molt interessant, és a dir, perquè per una banda hi ha la lluna, les bruixes, no sé què, però després hi ha un element matèric tremendo, és a dir, i bastant bèstia, o sigui, la sang, la sal, o sigui, allò que ens arrela gairebé tònic, no tectònic, tònic, no? I, bueno, no sé si això s'ha dit o no, però... O sigui, ara llegint-ho anava pensant, home, es podria fer un estudi o el que fos, doncs, encarat una mica per aquí, no? I això, el que ho expressa d'una manera, a mi em sembla molt clara, és la dicotomia aquesta entre el sol i el clos, doncs, que ell ho va tocant, i que al final també, doncs, em sembla que està en un sonet aquí. Bueno. És. Puc dir una cosa sobre la forma? Sí. És cert que evidentment, el de Casilla, que és la seva forma habitual d'escriure, però va abandonant la forma fixada, i els últims llibres, sobretot a partir de Desglàs, que és el llibre que té més influència actualment, i Raó del cos, ja no utilitza habitualment, no vol dir que no hi hagi un sonet, és veritat, però ja no utilitza la forma fixada. Sí. És un tema que em sembla que és interessant, i que hi ha una evolució pel que fa a l'ús de la forma. Quan ens hem posat a dissenyar les jornades, clar, hi ha una primera cosa que surta, que va morir als 45 anys. Ara, si mirem
un escriptor de 45 anys gairebé em sembla un noi. És un jove poeta de 45 anys. I estic segur que hauria continuat pel territori de la novel·la, com et va passar a tu, també que vas començar aproximadament al jardí, tenies 40 anys, no? No, tenia 36. Bueno, a veure, en realitat, en tenia 36 quan el vaig publicar, però quan el vaig escriure en tenia 30. El que passa és que va ser complicat publicar allò. Ara no toca, però va ser un part bastant difícil. Quan va sortir la novel·la, vam parlar molt entusiàsticament, li hem donat els premis de la crítica, però també teníem alguns retrets que ella també compartia, alguns dubtes, sobretot del que era l'estructura que havia forçat, que farà que finalment quan escrius et surt el que et surt, o sigui, potser t'agradaria fer-ho millor i tal, no? Però que dius que potser hauria estat un moment, sempre parlem, agafem aquella imatge del García Lorca, que m'havia abandonat la poesia, es dedicava al teatre, tot i que tinc un teatre poètic, de la mateixa manera que aquesta novel·la és una novel·la d'un moment poètic i escrita per una poeta, que és un tipus de novel·la que en català ens agrada molt, les novel·les del Blai, les del Bauçà, totes aquestes novel·les d'autors, les teves mateixes, no? Com creieu, així, entrant dintre el terreny de l'especulació, que hauria anat l'obra de la Marçal cap a on hauria anat? Hauria continuat amb el... Home, jo crec que hauria continuat fent el mateix, com diu ella, allò... anant buscant nous topants, diguéssim, perquè sí que és veritat que ella cada dia més es volia professionalitzar en aquest tema. Ser professor d'un institut a vegades no ho permet, però ella sempre trobava solucions aquelles de la beca, del no sé què, del no sé quantos, i permetia els estius, el no sé què, i cada vegada anava més en aquesta línia. Jo crec que s'hauria professionalitzat i hauria fet el que convingués, i hauria fet teatre i hauria fet el que fos. Més a quins, aquell institut, a més. O sigui, és Marc, que és un institut tremogut, no? Era un Joan Buscà, eh? Bueno, al costat. Ara sabeu que han decidit unir-los i dèiem, perdona, dèiem que potser mantindria el nom de l'Ausias Marc i no li posaran Institut de Pedralbes. Jo vaig ser alumne de l'Ausias Marc i per sort teníem les noies del Buscà al costat, que era l'únic bo, perquè era el més fatxa de Barcelona, no? Ara, però va canviar allò. Terrorífic, se va canviar una mica, sí. Hi havia el Saura després. Sí, perdona que t'he interromput. No, jo el que anava a dir és que, en tot cas, clar, això ho dic jo per la meva cara, eh? No sé si hauria estat una obra molt extensa, perquè jo recordo quan, bueno, sabíem, la Maria Mercè està fent una novel·la. Un dia me la vaig trobar, que jo anava a casa dels meus pares al carrer Ballester, que penso que ella vivia per allà, o no sé quan. Va, una època, sí. Bé, doncs jo anava amb l'Eure, que l'Eure era una nena. Una nena que devia tenir 10 o 12 anys. Pública argentina. Sí, allà, 10 o 12 anys. I jo acabava de treure el jardí, i ella estava fent. Oh, tenia uns problemes, que no em surt, que no me'n surto, que no sé què... I jo allà, bueno, jo havia fet una novel·la, doncs millor tirar-me de la boca... Una novel·la, però... Sí, però bueno... Un valor, no? Bueno, però escolta'm, jo allà dient... Doncs mira, ben se n'anava fotint, doncs tira per aquí, tira per allà, doncs jo què sé, i això... I no, però... I bueno, aleshores va sortir la novel·la, finalment, i jo recordo la Usueta dient-me, diu, és que l'havíem hagut de treure, d'arrencar, perquè no hi havia manera, que no està, que no està, que no està, que no està. Bé, aleshores, clar, sembla ser, jo això ho desconec, però he sentit que va deixar un manuscrit començat, hi ha un manuscrit que deu estar a la Biblioteca de Catalunya, no sé què se n'ha fet, perquè hi havia uns esbossos i unes... Molt poca cosa. Però vull dir, a veure... La vocació d'ella era continuar per aquí, i fer moltes altres coses. I era l'altra cosa que l'apassionava també era tot el tema de l'assaig. L'assaig, de conèixer tots els temes aquests que... Jo quan vaig llegir sota el signe del drac vaig quedar parat perquè, esclar, havies llegit articles d'aquests que surten en revistes de... però no havia vist allò, el conjunt, no? I això sí que jo crec que aquest llibre és un abans i un després des del punt de vista de repensar tota la literatura.
que també és el títol del, del pròleg d'això. Bueno, és un dels, és un dels textos. Sí, sí. Bueno, està tret aquí. Per lligar-ho, eh? Això és de la, cas... de la Mercè Ibars, que va fer una gran feina de recollir aquests temes. Bueno, en tot cas, vull dir que crec que això també és una cosa que s'ha de tenir en compte i que diu a favor d'ella. Era d'una autoexigència. I volia fer cinema, tenia la gran obsessió del cinema. I no sé, i és un... Jo recordo una vegada que vam compartir jurat en el Premi Màrius Torres de Lleida, estàvem en el jurat, i bueno, doncs, que hi havia el Pere Rubí, hi havia el Margarit, hi havia el Jaume Pont. Hi ha una foto molt maja. Hi ha una foto, corre una foto, sí. I jo me'n recordo, bueno, ens els havíem llegit i més o menys, doncs, a mi m'agrada aquest, a mi m'agrada l'altre. I ella s'havia cascat una anàlisi dels, de tots, però sobretot dels tres que li agradaven, que se'l, bueno, se sabia els punts i les comes, i aquest falla per aquí, l'altre falla per allà, aquest m'agrada això, aquest m'agrada allò. Vull dir, era, dialècticament era imbatible, vull dir, havia pencat més ella sola que tots els altres junts. Jo vaig dir, hòstia... Esclar, això aplica, també suplicava ella mateixa. I que hauria tingut, jo crec, vull dir, hauria estat... Això, home, podria haver estat així, també podria haver canviat, no? Però hauria d'haver estat d'aquells autors, doncs, que tenen poca obra, però que tenen una obra tremendament refinada i tremendament precisa. Que n'hi ha, bueno, hi ha tota una... Sí, home, però hi ha gent que tenen aquesta vocació, com el Sales, de fer una única novel·la, sí. Una novel·la riu o el que sigui, però una única novel·la, no surten d'allà. El mateix Espriu sempre es va passar tota la vida pensant en la seva novel·la i no la va acabar fent. O el mateix Barreter, no?, que va unir les dones i els dies dels tres llibres que havia fet, o en Jaime Gil, són sempre, després hi ha aquest tòpic, no?, que diu sempre escriu el mateix llibre, en el teu cas, com el que tens, sempre parlen del Troyacor i el Quim Corn i el Jardí dels Set Crepuscles, però tens molt rellit, és a dir, no, ara fet una novel·la absolutament realista i costumista. Sí, sí, com has de llegir-la, novel·les de Lladres i Serenos com Les Concessions, o que s'ha de dir Els Ets i Uts, es veu que sí. No li van deixar, que ho genial, no van deixar. Bueno, jo crec que escriure una novel·la és una mica com la maternitat o com la paternitat, no? Que té, o sigui, hi ha d'haver un càlcul, hi ha d'haver una mica de base, però té un punt de bogeria, o sigui, un moment de dir, bueno, vaig a escriure-la, perquè si tu penses molt, no l'acabes fent, no? Bueno, però si us sembla... No, jo, perdona, jo vull introduir un nou tema, perquè sí. Com que resulta que m'han convocat també per fer un altre, el dia, no sé quin dia, el 10 o 12, parlant de les Sextines. No va ser fàcil convocar el Ramon. Al començament vas dir que no, que no sé què, bueno, va dir no perquè ets tu, perquè no sé què, no, sí, no tinc res a dir. No, sí, és veritat. Però... No, però sí que allò que dius, coses que no he explicat i que l'obra de la Maria Mercè també il·lustra des del punt de vista feminista, que és una mica... jo volia fer aquí una reflexió sobre literatura i poder, perquè sempre és un tema que, per exemple, quan treballava pel Porcel, vaig dir com el Porcel és el primer escriptor, diguéssim, que té nexes directes amb el poder, no? Després des de Bernat Metge, Bernat Metge es veu que va tenir un problema amb els reis perquè mancava, no? Doncs el Porcel vivia de la Generalitat com un home del Renaixement, perquè podia viatjar, podia anar amunt i avall, pagava tot l'administració, no? I quan el dia que es va morir, em vaig trobar el Joaquim Moles i em va veure i em va dir, Ramon, he estat pensant que t'havia de dir el que vas dir tu, però no m'hi he atrevit. Bé, llavors sí que amb aquestes històries, pensant en nosaltres, que veníem de poble, jo, aquest no, aquest no. Aquest venia de Valladolid. Sí, de Valladolid, però aquest venia... Ho repeteixo perquè aquí ho estic explicant cada dia. És igual.
Nosaltres vam tenir la sort, també aquelles coses rares, d'anar a parar a casa del Tàpies. Jo vaig ser professor de català als 15 o 16 anys per culpa del Narcís Garolera, que era seminarista com jo a Vic, va parlar d'aquell mossèn de Mollà, que les fitxes del... com es diu, el Grau, es diu? A les fitxes Ruaix. Ruaix. I llavors vaig fer els cursos i vaig treure el títol, etc. Aleshores vaig començar a fer de corrector quan encara era al seminari, vaig estar 9 anys en un seminari. Feia per Nova Terra, per Edicions 62, i allà vaig conèixer el Francesc Vallverdú. I el Vallverdú em va fer confiança i m'enviava a casa el Bartra, a casa l'Espriu, a casa el Foix, a fer les obres i a casa el Brossa, que d'aquí... Però no, el Brossa va venir a part, eh? El Brossa va venir perquè quan vaig fer això d'aquests poemes que he dit, l'any que ve guanyaré el... L'Amadeu Llet. Jo, com que treballava amb el Vallverdú, li vaig portar els poemes. El Vallverdú els tenia en un calaix i no sabia què dir-me. I un dia sí, li va presentar el Brossa allà, va treure el calaix i li va donar amb el Brossa. I el Brossa s'hi va entusiasmar. I d'aquí ens vam conèixer. I aleshores el Brossa va escriure un text d'aquests que feia aquests oracles, que es diu L'estirp de la terra. Que allà deia que jo havia llançat les claus del seminari a la claveguera, i el meu oncle va fer una carta a Serra d'Or dient que ja sabem a quina claveguera l'ha enviat, a la Brossa. Doncs... És el que acaba dient, que li couen les mans i t'ha de plovir. Sí, és aquest. Doncs això va ser el primer que va fer, després va fer del Bru, després va fer el del Jim Ferrer i d'altres, i la Sixtina de la Marçal, etc. No? Però jo vaig conèixer, i llavors el Brossa em va presentar el Tàpies, perquè estava fent les memòries, el Tàpies volia fer les memòries dels 50 anys, i no trobaven el Vallverdú no tenia temps, el Carles Jordi Guardiola tampoc, me'n deixo un, total, que al final vaig anar allà, allà vaig entrar, em van regalar una màquina IBM d'aquelles que feia correccions, i allò era el rei del mambo, I així va ser, quan em va fer 50 anys, vam anar al grup a demanar calés per fer la col·lecció, el tio ens va donar 5.000 pessetes d'aquella època, perquè són molts calés. Aleshores, això ja hi anàvem allà amb la Maria Mercè. Això en tot arreu sempre hi ha... I en un determinat moment, doncs, no, va passar allò que la Pepa va dir, perquè la Maria Mercè feia tot el que la Pepa deia, no? I la Pepa deia, doncs, ara aquesta col·lecció ha de ser només per poetes joves. Perquè nosaltres dèiem al començament que havia sigut un pel Bartra i un pel Miquel Martí Pol. I va dir, per poetes joves, nosaltres vam dir encantats de la vida, perquè clar, diu, home, és que el Brossa ja té el primer volum d'obra completa, no té cap sentit que els 100.000 pessetes que surten per publicar gent jove vagin a parar amb gent que ja ha fet la seva obra. Això tenim, però només explico això perquè també aleshores vaig conèixer el Víctor Obiols perquè el seu pare va voler publicar un llibre d'aquests que fèiem d'edició limitada, diguéssim, però que va fer-ho amb nom de... que es diu Opus Zero, que va treure amb un pròleg, em sembla, que hi havia pròleg... El Brossa, sí. El Brossa, sí. I per tant, jo vaig... em va dir, encarrega't de fer l'edició. I anava a la impremta, vaig fer tots els... I llavors, mentrestant, treiem els llibres del Mall, i llavors jo vaig anar a la clínica, bueno, aquest home em feia pujar amb l'ascensor, tenia una clínica que tots estaven allà punxats, allà es dedicava a donar droga pura allò perquè la gent, estaven gent que estava malament d'ol. I bueno, vaig anar allà i em va donar 50.000 pessetes, que mai vaig saber, mai els vaig aplicar al Mall, però no sé si ho feia per pagar-me els serveis del llibre que havia fet pel